Benvinguts al Friki Online, càpsula 446. Ens anem a l'editorial d'Estiberri, però no deixem el cinema a dins del còmic i les biografies. En aquest cas, Fatty, el primer rei de Hollywood, de Nadar i Julien Frey. Una edició molt xula, llom recte, format novel·la gràfica per entendre's, però a tot color, amb un dibuix esplèndid, realment, que està molt bé i amb unes gammes de colors molt xules que ens retraten de què va. Anem a de què va. Al final també tenim extras que ens expliquen una mica qui era el Bucle, que és el protagonista, que li deien Fatty, que era un actor, director, humorista de Hollywood, però ens en anem bastant enrere, ens en anem al 1917, comença la història, i en un pre-Hollywood, i es centra en un judici. Fatty tenia els seus problemes, els seus clarobscurs i les seves addiccions. Era addicte a l'heroïna per prescripció mèdica que es feia en aquella època i després el xaval es va enganxar. Aquesta història comença narrada en els anys 60 per ni més ni menys que Buster Keaton. Buster Keaton, amic de Fatty, i qui va ser descobert per Fatty, doncs és el que narra aquesta història amb un jove guionista, que vol ser guionista, que està de tècnic, treballant a Hollywood, i en el seu camarí li explica aquesta història, la veritable història de Fatty i la seva caiguda, o la seva empenta del sistema per fer-lo caure. Acusat falsament d'assassinat i violació, la seva vida es va convertir realment en un calvari, tot orquestrat per la policia i per la gent benestant que volien donar un cop d'atenció a aquest Hollywood que es descontrolava o se'ls descontrolava. Una història molt potent que descobrim també tot aquest entorn de Hollywood, descobrim com va anar aquest judici, les acusacions que no funcionaven per enlloc i com va acabar tot plegat. Realment molt interessant i, com veus, dic, amb un dibuix molt potent, unes gammes de color molt guapes i que ens funciona perfectament. I veiem tot aquest Hollywood anys 20 que realment val molt la pena i entrarem molt en aquesta història i coneixerem força el que és tot aquest món. Pels amants del cinema i pels amants del còmic, Fatty, el primer rei de Hollywood, d'Estiberri. Salut i a llegir còmics.